Bon dia, són les 12 del migdia. Benvinguts a Connecta't, un punt de trobada entre vosaltres i les personalitats més rellevants a l'àmbit cultural del nostre país. Començarem el programa amb l'entrevista que realitzarà la nostra col·laboradora Judit. Després tractarem els temes que ens dona l'actualitat i farem un repàs per tot el que ens han deixat les xarxes socials com cada setmana. Molt bon dia, Judit. A qui ens has portat avui? Bon dia, Pau. Atenció, perquè avui ens visita un advocat, economista, expolític i comunicador científic. És un enamorat de la ciència i de la cultura. Ja fa 15 anys que està al capdavant del programa Redes de Televisió Espanyola. Un programa pioner en la difusió dels avanços científics i tecnològics. Aquest català diu que descansa treballant. Avui hem de parlar amb Eduard Punset. Bon dia, Eduard. Molt bon dia. Eduard, moltes gràcies per acompanyar-nos. Els nostres internautes tenen moltes preguntes per fer-te. Fa poc has publicat el teu llibre Viatge a l'optimisme i per a fer-ho has estat implicat en un estudi sobre aquesta actitud característica dels éssers humans. Hem vist que molts internautes s'han interessat per aquest tema. Entre ells, Víctor de València suggereix que ens parles sobre les causes de la felicitat. Bueno, això és un estudi que ara ja té més de 10 anys i ho sabem quasi tot de les causes de la felicitat, no? O sigui, per exemple, sabem que les relacions personals són fonamentals. Una bona amiga o un bon amic és molt millor que una medicina. O sigui, sabem que les relacions personals són imprescindibles per la felicitat. Bé, Eduard, Enric de Gandia pregunta: en els temps que corren, encara hi ha raons per a ser optimista? Jo crec, per exemple, que el segle XXI serà el segle de la redistribució del treball. Són els grans canvis que venen, no? I jo veig molt difícil en aquesta situació de ser pessimista. O sigui, per exemple, ara l'altre dia estava amb un científic americà, Steve Pinker. Ell està demostrant no sols que baixen els índexs de violència, sinó que pugen els de solidaritat, els d'empatia amb la resta dels veïns, no? Passem a l'última pregunta. Mireia d'Almassora vol saber què opines sobre la falta de lideratge i la poca consideració que reben els joves a la societat actual. Bueno, l'avantatge d'haver arribat amb la meva edat és que vam poder viure la transició i et dones compte que durant la transició els joves van participar en el lideratge nacional. I quan mires la història de l'evolució, et dones compte que la manada, quan ha arribat l'hora de travessar un riu o pujar una muntanya, quan ha arribat una crisi, recorria als joves. I ara, per primera vez, estic rodejat de vells. Jo crec que una de les revolucions pendents serà la inspiració, que això sí que ho poden fer els polítics, és inspirar a la gent sobre aquesta necessitat de reincorporar a la gent jove els models de lideratge social i no solo polític, no? Arribem a la fi de la nostra entrevista, Eduard. La teua aportació ha sigut molt interessant i aclaridora i agraïm que hagis pogut compartir el teu temps amb tots nosaltres. Moltes gràcies per haver vingut. A vosaltres. Judit, he de dir que estic molt content que hagis pogut dur Eduard Punset al nostre programa. La seva visió del món és realment enriquidora. Gràcies a tu, Pau, per donar-me l'oportunitat de dur-lo. Conta'ns, a qui ens portaràs la pròxima setmana? Doncs la pròxima setmana ens visitarà a Connecta't el cuiner Ferran Adrià. I vosaltres, radioient, no deixeu d'enviar preguntes al nostre pròxim convidat. Les qüestions més votades seran les elegides per a l'entrevista. Com sempre, aconsegueixes portar la millor diversitat de convidats al programa. I donem pas a l'actualitat d'aquesta setmana.